Albert Moral, soc el cap de colla de Castella de l'Alt Maresme més Sot. Aquest pilar que acabem de veure? Aquest que hem fet ara és un 3 de 6 amb agulla. Un 3 de 6 amb agulla que va composat d'una estructura de tres rengles i un pilar al mig que es queda quan es munta tot el castell. Aquest és el que soleu fer o és excepcional? Fem un piló de castells. Ara farem un 5 de 6, després farem una torre de 6, hi ha una altra colla que farem un castell de germanor d'una estructura de 4 pilars, 2 d'ells i 2 de nosaltres. Vosaltres sou la colla? De colla avui som uns 100. Normalment de colla som uns 200 i pico. No, d'on veniu? Del Maresme, de l'Alt Maresme. De Blanes, Calella, Palafox, Tordera, tots aquests pobles. Vale. I què us sembla que la diada celebri a Salt? Perfecte, molt millor. Està xula, més a més nos pillamos a prop i la veritat que molt bé. Vale, pues moltes gràcies. Per res. 1, 2, 3, 4! Vale, 3 a la piña.
ja fa molt que venim. Mira, amb ella vàrem anar a la Via Catalana, amb aquesta, amb ella. I després he agafat aquesta que l'he collit i ja a partir de llavors hem anat cada any. I com es diu vostè? Montse Mas. I d'on ve? De Girona. De Girona. Però tota la meva família ve de Lloret. I què li sembla aquest any que sigui Salt? Molt bé, me sembla perfecte, perquè crec que és un lloc que venim molt poc i que és molt bo que hi siguem. Moltes gràcies. Francesc Tresserres. Francesc, perdoni? Tresserres. És la primera vegada que ve Sí. a Salt? Per desgràcia, sí. I a la manifestació de l'11 de setembre? No, la primera vegada que vinc a Salt no, però la manifestació sí que és la primera vegada. I et diré el per què. Perquè sempre se'ns pagava que aquestes dates normalment marxàvem amb la dona d'excursions i coses. I aquest any que tinc un lliure hem volgut venir. I com que jo sóc de Tordera, ens enganxa molt millor aquí a Salt, que està a la vora, que no pas si haguéssim d'anar a Barcelona o a un altre lloc. I què li està semblant de moment? Ui, fantàstic. Si ho mires per la tele és una cosa, però això s'ha de viure. Has d'estar aquí que t'ha fot els pèls de punta. Què ha estat avís a la Fira d'Entitats o acaba d'arribar? No, fa poc hem arribat, llavors hem pujat el tram aquest cap aquí, anar buscant el 22, que és el nostre, que és aquí, i aquí ens hem quedat. Molt bé. Doncs moltes gràcies i esperem que... Una cosa vull afegir-hi. Sí. Això sí que m'agradaria que sortís. Em sabria greu anar-me d'aquest món, sóc una mica gran, sense que es aconseguís això. Ho aconseguirem.
Molt bé, a vosaltres. I visca Catalunya lliure, que ja ens toca. Independència! Moltíssimes gràcies, Gerard, per la lectura d'aquest manifest. I ara és el moment que bategui Sal. Sal, amunt, perquè és el moment de bategar com mai. Som-hi! De Vilobí d'Onyar. Com us dieu? Carme. Les dues, Carme? Anna? Com et dius? Maria. Maria, què més? Artigues. I és la primera vegada que veniu a Salt. A Salt. Coneixíeu? Molt bé. Cada any hem fet el que ens han dit. El lloc on tocava, no? Molt bé, gràcies. També en l'activitat econòmica per aconseguir
dius? Com et dius? Estàs fent de voluntària? I com està anant la diada? Com va la diada? Ai, perfecte. Heu venut moltes samarretes? Moltes. Sí? Moltes. Perdona, el nom? Porto 15 dies venent samarretes i avui és dels dies que n'he vengut més. Molt bé. A veure? No posa el seu nom complet? Isabel Codina. Molt bé, merci. Aquests punts són diferents, no? Aquests punts són molt xulos, no? Com es diu? Com es diu? Hola, Calé! Calé, mira aquí. Vine! Calé, vine. Jaume Bahí, el cap de colla dels Castellers de Figueres. Què et sembla que aquest 11 de setembre sigui sol? Molt bé, molt bon ambient. Molt bon ambient i molt bé. Hem portat un pilar de 4 com s'havia acordat pel tema de totes les colles, i ara m'acabo de descarregar un 3 de 6. Un 3 de 6. Que normalment és el més habitual. És el més bàsic dels castells de 6. I, bueno, que puc tornar a fer
setembre, està a Salt, l'11 de setembre. Per nosaltres va molt bé perquè és un poble que el tenim bastant a prop i el tema de desplaçar bastanta gent ens ha sortit favorable. Dona, Met! Mira càmera, hòstia! Vols dir alguna cosa més sobre el tema de la independència? No, de moment ja està bé.